Per a un futbolista és molt desagraït sortir al camp sabent que, faci el que faci, no tindrà cap premi. Els jugadors de la Unió Esportiva Olot viuran aquesta situació diumenge a l'estadi municipal. Rebran el Badalona Futur sense res en joc després que la setmana passada baixessin matemàticament a tercera. El jugador sigui egoista i es vulgui mostrar i vulgui fer un bon partit per de cares al seu cartell la temporada que ve. I ja està, i ho preparem doncs, com a professionals que som i com a professional que és el club, doncs, a guanyar. És que no pensem en res més que no sigui guanyar. En aquest sentit, Blázquez es fixa en el Mallorca B i en l'Eivissa Illes Pitiüses. Han estat els dos últims rivals de l'Olot i, tot i estar condemnats al descens, van lluitar i van guanyar. Mallorca i Eivissa han vingut aquí a guanyar-nos, doncs que ens surti una miqueta aquesta ràbia que hauríem de portar dins, no? d'equips que ja estaven baixats, ens han ficat les coses difícils, doncs nosaltres no serem menys. I sense anar més lluny, fa 2 anys quan van baixar, el Penya ja estava salvat i va venir aquí a matar-nos. Doncs traiem una mica l'orgull que hem de tenir tots i hem d'anar a voler a guanyar com sigui. I demana que es doni una petita alegria a l'afició. El de diumenge al migdia serà l'últim partit de la temporada a l'estadi municipal i a casa els olotins aquesta temporada només hi han aconseguit 3 victòries de 16 possibles. A l'afició, sobretot, un bon resultat aquí a casa, que aquest any n'hem estat especialment fins aquí a casa. I ja està, i no queda altre que fer un bon partit i guanyar i ja està. Per fer-ho, Albert Blázquez recorrerà a jugadors que han estat menys habituals durant la temporada. Sortint del camp del Mallorca B, ja va admetre que Ot Serrano i Arnau Forés havien tingut menys minuts dels que s'havien merescut i podrien ser 2 de les novetats a l'11. Mereixen, en els entrenos ni una mala cara, inclús després de molts partits que potser mereixien jugar i no han jugat, doncs han estat entrenant aquí com un mes i mai una mala cara, mai una deixadesa, per tant, al final, què menys, que al final són jugadors d'equip, de club, i què menys doncs, que tinguin minuts, no? I tant. Els que no podran jugar seran els lesionats Cerdà, Aymar i Gonzalo, i es dubta Ayala, també amb molèsties físiques. El partit es jugarà diumenge a les 12 del migdia, a l'estadi municipal d'Olot, i el rival serà un Badalona Futur que encara s'està jugant la salvació. L'equip d'Oriol Alsina encadena 4 empats i és a només 2 punts del lloc de play-out i a 3 del descens directe.